Molt bon partit disputat a Argentona contra el Bescanó, és un equip de la zona alta de la classificació i que va demostrar el perquè està allà. El que passa és que a la primera part l'Argentona va ser molt superior i això ho va demostrar el marcador, que se'n van anar a la mitja part amb un 2-0, amb un equip que crec que va superar en totes les línies a l'equip gironí. I bàsicament a la segona part, doncs, dues jugades aïllades, sobretot als 30 segons d'iniciar la segona part, amb una sèrie de rebots que van fer el 2-1, i després amb un penal que crec que no es pot discutir, perquè des del meu punt de vista crec que va ser penal, però en una situació bàsicament a la part de l'àrea gran, a la cantonada de l'àrea gran, on realment no hi havia gaire perill per crear ocasió de gol, i això va provocar que amb aquest penal doncs, hi hagués l'empat. S'ha de dir que l'Argentona, en totes les seves línies, van estar molt bé, el porter va estar molt segur, la defensa pel centre va tenir molta autoritat, per les bandes van ser molt ràpids, el centre del camp va ser molt intens, amb un treball de molt esforç i de molta intensitat, i després els davanters doncs, van crear moltes ocasions, buscant molt els espais en atac, i el canvi de dibuix que va provocar els canvis que es van fer amb els jugadors, que també van aportar molt, i d'aquest 4-4-2 al 4-3-3, penso que també va ser molt significatiu, amb dos puntes que es van quedar fixes i es van crear moltíssimes ocasions que, per mala sort, doncs no es van materialitzar. Però, en conclusió, penso que l'Argentona és un dels equips que han de dir molt en aquesta temporada i abans de que acabi la temporada doncs podrem valorar i veurem que és un equip que està treballant molt bé.